un pavelló de les Casernes que havia estat protagonista també en alguna d'aquestes prèvies, perquè en principi s'hi havien de començar unes obres que finalment es van acabar endarrerint precisament per aquests partits decisius del play-off i que, això sí, avui han començat a fer-se. Es tracta d'intervenir la coberta de l'edifici principal per substituir la teulada per una altra que millori l'aïllament acústic, l'aïllament tèrmic, hi haurà millores, per tant, en la climatització, i que, com dèiem, té en aquesta primera part, aquesta actuació sobre la primera teulada. A més, retirar tot el fibrociment, que requereix de certa especialització per evitar que s'aixequin partícules. Recordem que per una llei orgànica de la Generalitat s'ha d'anar retirant tot el fibrociment del país i, per tant, aquesta primera part ja comença a fer-se sobre aquesta primera pista del pavelló de les Casernes. S'espera també que la segona ho pugui fer-se properament, i en una intervenció que haurà tingut un cost d'uns 200.000 euros que s'aprofiten mitjançant una subvenció de la Diputació de Barcelona. Com dèiem, ara l'objectiu és que mitjan mes d'agost estiguin ja enllestides les obres perquè això no entorpeixi l'arrencada de la temporada oficial esportiva. I és el moment de fer-ho, perquè al final hem anat a plaça en aquesta obra, però es tenia que fer, i torno a dir, per sort que quedi feta i que no, sobretot ens preocupa una mica el que no es pugui endarrerir l'obra perquè no tingui afectació al començament de la temporada, però esperem que no hi hagi problema i sigui així. Aquí els propers dies veurem que es comencen a retirar aquestes plaques, prèviament se'ls aplicarà un tractament per tal que no hi hagi cap problema a l'hora d'extreure-les, que no es desprengui cap tipus de fibrociment, cap partícula d'aquest material, que tenim un termini per anar retirant en tots els equipaments públics, i també els privats han d'anar retirant les seves instal·lacions.